i Obrim ara sí, pàgina cultural, s'han convertit en una de les bandes amb més personalitat, volíem dir, del panorama musical actual. Tenda trau el seu tercer àlbum d'estudi titulat Patrick. És una reflexió sobre les experiències vitals del grup i el seu canvi a l'edat adulta. Són 4 amics que fa 6 anys que toquen rock alternatiu units per un fil invisible de complicitat i confiança. Ara, més d'un centenar de concerts després, treuen el seu tercer àlbum d'estudi, una mirada introspectiva al canvi personal, des de la vibrant adolescència a la sobrietat compositiva. Hi ha cançons que parlen de totes les formes d'amor, desamor, de soledat. Són temes més íntims i d'una forma més madura de tractar-los. 11 temes carregats d'energia desproveïts d'artificis innecessaris. Evolucionar cap a un so més directe, d'alguna manera, que és més potent i a la vegada més personal. Un viatge narratiu al voltant del protagonista del nou treball, Patrick, una figura que els acompanya des de sempre. Creiem que era una forma de despersonificar un poc aquesta narrativa del disc en una caricatura un poc que acompanya a la trajectòria, a la història un poc de la banda. L'amor, la distància, la solitud, temes en un treball sincer i honest que compta amb la col·laboració de Jorge Martí, de l'Habitació Roja, un nou pas d'una banda que es consolida com un dels conjunts més prometedors de l'escena nacional.